De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Doncs el dia de la Barbota, emissions de gas metà en directe a l'Extra Radi. Em sap molt greu, em sento molt avergonyit del gas metà que estic emetent dia i nit. Quina vergonya, quina vergonya, quanta vergonya em fa sentir. No sé què fer, potser canvio de dieta, menys aigua amb gas i fora les mongetes. Quina vergonya, quina vergonya, quanta vergonya em fa sentir. D'aquí s'hauré al banc dels acusats cap a l'usó, com sento el dany que t'he causat. Quina vergonya, quina vergonya, quanta vergonya em fa sentir. És molt trist que comparin amb els ramats de vaques de l'Argentina. És molt trist que comparin amb els ramats de vaques de l'Argentina. És molt trist que comparin amb els ramats de vaques de l'Argentina. És molt trist que comparin amb els ramats de vaques de l'Argentina. És molt trist que comparin amb els ramats de vaques de l'Argentina. És molt trist que comparin amb els ramats de vaques de l'Argentina. És molt trist que comparin amb els ramats de vaques de l'Argentina. És molt trist que comparin amb els ramats de vaques amb cagarrines. Emissions de gas metà al dia de la Barbota amb en Francesc Cruz i en Roger Gascó. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.